Biella i Mijaran, província de Lleida, comarca Val d'Aran, població 5.611 habitants. Destacat, l'anomenada Bétula a l'època romana, Biella en aranès i Viella en català, és la vila principal del municipi i capital de la comarca. A més de constituir el centre turístic de la vall i un excel·lent punt de partida per visitar la Vall d'Aran. Situada a la confluència dels rius Garona i Nera, el nucli urbà original va florir al voltant d'aquest últim. Biella és la seu del museu etnològic més important d'Aran i té una de les talles romàniques més valuoses del món. Per la plasticitat del seu rostre, el Crist de Biella. A més, les seves terres, concretament les del poble de Betrén, són la pàtria del llegendari gegant Mandronius, un capitost aranès que va lluitar contra la invasió romana. La comarca de la Vall d'Aran compta amb el segell DTE, Destinació de Turisme Esportiu, atorgat per l'Agència Catalana de Turisme. I és que la seva proximitat amb els Pirineus la converteix en una zona idònia per practicar-hi esports d'alta muntanya com el senderisme o l'alpine running. A més de tenir diverses instal·lacions esportives repartides pel territori. Imprescindible! Admirar la talla del Crist de Mijaran, a l'església de Sant Miqueu. Fer la ruta de l'aigua. Visitar el Museu d'Era Val d'Aran. Festa Major, a inicis de setembre.